això, doncs moltes gràcies per convidar-nos avui, doncs, com a portaveu, doncs, a participar d'aquesta jornada. En primer lloc, també, doncs, una mica de context, no?, de com arribem també des de Berga, doncs, a l'Ajuntament, com ha assolit, doncs, aquesta alcaldia. L'any 2005 vam crear la Junta de Berga, doncs, amb la voluntat també, doncs, de presentar-nos a les eleccions de l'any 2007. Feia ja alguns anys, doncs, que estàvem treballant, també, doncs, a través del, doncs, casal Panxo, 6 anys concretament, i 11 també, doncs, des de l'Ateneu Libertari de Berga. Aquí hi ha dos moviments que han treballat conjuntament, que construeixen a l'hora de voler tirar endavant, doncs, treball en l'àmbit institucional, i per tot això, doncs, decidim, doncs, sí, presentar-los, doncs, en aquestes eleccions. Des de l'any 2007, doncs, Berga té representació de la CUP, en primer lloc, doncs, en primera legislatura, doncs, dues persones, després l'any 2011 en 3, i finalment l'any 2015 assumim l'alcaldia amb 59 vots de diferència amb Convergència i Unió, que tot i així, vull dir, hi ha una rebaixa important, no, de tots aquests vots que hi ha hagut històricament a Convergència i Unió, perquè és una ciutat també, doncs, que parteix de 26 anys de governs convergents, a excepció d'una legislatura amb pacte del PSC i Esquerra Republicana. I per tant, una de les qüestions, no, primeres que veiem també, doncs, a Berga és el canvi real que es produeix a l'hora, doncs, de metre aquests vots, diguem-ne, en les eleccions, no? On queda molt clar, o com a mínim queda molt marcada la diferència, doncs, entre, doncs, aquells espais de la ciutat, diguem-ne, doncs, més benestants, amb els que, doncs, diguem-ne, doncs, formen part, diguem-ne, doncs, del perfil més, doncs, de classe popular, etcètera, etcètera, aquí és on la CUP realment, doncs, està traient, doncs, totes les, diguem-ne, doncs, les primeres votacions per davant de tot. Dia d'avui, doncs, també, no?, entrem a l'Ajuntament de Berga, doncs, amb aquests 6 regidors, amb una minoria, són 6 regidors de 17, n'hi ha 6 més que també són de Convergència i Unió, 3 d'Esquerra Republicana, un del PSC i una iniciativa, i en aquest sentit, doncs, bé, entrem nosaltres, doncs, a treballar directament, doncs, a l'Ajuntament, però tenint en compte, doncs, que ens trobem en un Ajuntament absolutament desballestat, en un Ajuntament de treball, d'inèrcia, diguem-ne, doncs, d'unes lògiques de desídia absoluta, en les quals, doncs, tenim un Ajuntament absolutament endeutat, que aquesta no seria la problemàtica, malgrat que després, doncs, ja comentaré també, no?, altres qüestions que són bàsiques, però una de les qüestions, doncs, era aquesta, l'endeutament. Una altra de les qüestions és precisament, doncs, que l'Ajuntament incorpora dintre d'ell, consolidat també, doncs, amb el propi Ajuntament, un hospital comarcal, el qual, doncs, l'Ajuntament no té cap tipus de competències per poder desenvolupar, on el seu òrgan de govern és bàsicament polític, i per tant no hi ha cap perfil tècnic o professional en l'àmbit sanitari, diguem-ne, i que, a més, doncs, supera per escreix, doncs, el pressupost del propi Ajuntament, etc. A partir d'aquí, doncs, nosaltres el que entenem, doncs, no, el treball que fem també, doncs, des de l'Ajuntament es basava, no, en un concepte molt clar que nosaltres teníem, que era el governem-nos, que precisament a partir d'aquí es desenvolupaven tots els altres eixos de treball que portàvem, eixos programàtics dintre del que era, doncs, allò que pretenia treballar la candidatura d'Unitat Popular. El que sí, doncs, que hem pogut veure, no, per una banda, ha sigut, doncs, el blocatge de persones que estaven treballant també a peu de carrer, diguem-ne, a través dels casals, a través de les entitats, a través de les associacions, que s'ha blocat directament, doncs, cap a la candidatura, i que, per tant, doncs, perd aquell pes que de forma evident sempre hi havia sigut, o que sempre hi havia hagut aquesta contra a nivell, diguem-ne, de carrer, i que, per tant, doncs, deixa d'existir aquesta una de les problemàtiques, doncs, que evidentment cal posar sobre la taula, no només a Berga, entenc, sinó en molts altres municipis, i amb els quals, doncs, ens hem trobat, doncs, que evidentment, doncs, ha generat unes problemàtiques importants al si de l'esquerra de manifesta a nivell local. Entrava a la institució amb unes premisses molt clares, no?, sobre per què decidíem, doncs, participar també de la lluita institucional. No? Aquestes premisses, doncs, eren bàsicament aquelles que ens podien marcar, o allò que nosaltres normalment en un llenguatge, diguem-ne, més intern entenem com a presa de poder, no? I en aquest sentit, doncs, era el que preteníem fer també, o el que una de les coses que es pretén fer des de l'Ajuntament també, doncs, per poder aplicar aquests programes de transformació social dintre del que és la pròpia institució. Per altra banda, una de les premisses també hem fet i donar per segur també, doncs, que el poder real no es trobava a les institucions, sinó que és tot aquell teixit que nosaltres podem crear també més enllà de la pròpia institució, lògicament, perquè no entenem que sigui precisament des d'aquí des d'on s'hagi de generar precisament, doncs, discursos, diguem-ne, per fer avançar, doncs, l'empoderament de les persones.
Llavors, sí que hi ha, per exemple, doncs, la part doncs, que les institucions ens generen tot un seguit d'altaveus i ens permeten, ens donen la possibilitat, sí, d'extendre molts discursos i de poder debatre políticament moltes altres qüestions doncs, que potser a l'ordre del dia no hi són i que, a més a més, ens generen també aquesta capacitat de poder incidir moltíssim pel que fa a les contradiccions que dintre de la pròpia institució hi ha i que això ha de generar de forma conscient doncs, una acció en contra de tot allò que s'està desenvolupant dintre de la pròpia institució i aquesta entenem que és bàsicament la tasca potser més important que es pot generar també des dels municipis i finalment doncs això, entendre també doncs, que els ajuntaments que ser en primera instància doncs, són també són les, doncs, les institucions de, això, de primera mà, de primera instància que hi ha, doncs, que són molt més lògiques i que són molt més perteables doncs, a certes lògiques populars doncs, que no pas, per exemple, doncs, amb instàncies molt més altes. Per tant, aquí doncs, una mica l'acció de govern que hem emprès amb la CUP a Berga i que està sent realment dificultosa, sobretot per una banda, no? Perquè la institució té aquesta capacitat de cooptar absolutament doncs, tota aquella tasca que s'està realitzant i si darrere no hi ha aquest moviment que genera aquest nord que nosaltres sempre marquem o que volem marcar com a brújula, evidentment, el treball de la pròpia institució, que és el que t'acaba o acabes doncs, inserint-te clarament en aquesta lògica de gestió, perquè al cap i a la fi l'Ajuntament també de la tasca que s'ha fet és de gestió, no podem parlar de grans canvis profunds ni de transformacions reals, ha de ser, vull dir, és l'evidència amb la qual xoquem a diari i per tant doncs, tenir en compte també aquest context que us explicava abans, un Ajuntament absolutament desballestat, segrestat i que per tant doncs, per poder caminar havíem de com a mínim posar unes bases que ens permetessin poder fer aquest tipus de transformacions o, tipus, o aplicar aquests eixos programaris que nosaltres portàvem com a bàsics. Per una banda, sí que hem aconseguit, per exemple, no, doncs, la municipalització dels serveis de neteja municipals, però, per exemple, doncs, evidentment, aquí xoques de nou amb tot aquell poder fàctic aliè a la pròpia institució, com en aquest cas era l'empresa que s'encarregava doncs, de la gestió de tot el que era la neteja d'edificis municipals, que, a més, suportada també pels propis, pels propis grups municipals que no són de CUP i que per tant, quan s'estaven per exemple fent estudis a l'Ajuntament sobre la municipalització del servei de neteja, l'any demà mateix la pròpia oposició havia entregat els informes de l'Ajuntament a l'empresa directa, per tant això ho sabíem, ho corroborat, no ha sigut l'única vegada i per tant doncs, evidentment aquí hi ha tot un seguit de qüestions que cal posar sobre la taula i que entenem que han d'anar molt més enllà en el sentit de generar aquestes contradiccions i posar-la sobre la taula precisament doncs, per poder doncs, fer un treball de consciència col·lectiva i passar posteriorment a l'acció. Entenem que aquesta és la tasca, o al mínim jo, de les poques tasques que realment podem fer no, des de la institució, encara que és a dir, sí que hi ha molt treball per generar, com sempre hem dit no, doncs, que una mica doncs, el treball que nosaltres generàvem a nivell de CUP amb caràcter institucional no, ens permetia ser o crear un mur de contenció respecte a totes aquelles polítiques d'abans neoliberal claríssim no, i que van amb una intencionalitat clara de disposició a la classe treballadora i en aquest sentit doncs, de les tasques que realment podem fer des dels ajuntaments és ser precisament aquest mur de contenció però a la vegada hi ha d'haver tot aquest moviment generat a través també doncs, des del carrer que a dia d'avui cal posar en entredit precisament doncs, pel fet que hagin entrat a les institucions i doncs, moltes vegades ens, no, ens trobem doncs, en casos en els quals els propis companys, per exemple del casal, no gosen directament enfrontar-se o fer una queixa constant contra allò que estan fent persones que han sigut companyes seves de tota la vida i per tant doncs, aquí tenim un problema. És a dir, des del moment que nosaltres anem a la institució hem de ser conscients que evidentment estem en cap enemic, i per tant doncs, aquelles polítiques que es duguin a terme o aquelles accions que es duguin a terme els nostres companys i companyes les hem d'entendre, lògicament, no? I en aquest sentit doncs, bé, hi ha hagut doncs, una part doncs, de la pròpia esquerra independentista doncs, que ha passat doncs, a estar o voluntàriament a ser silenciada per ella mateixa pel fet doncs, que les persones que estaven treballant allà s'entenia doncs, o ho estaven fent bé i que per tant doncs, ja no calia no, posar les contres de la pròpia institució perquè en realitat doncs, sí que existeixen. I en aquest sentit doncs, penso que és important incidir en el fet doncs, que segurament moltes de les persones doncs, que treballem a nivell institucional haurien de rebre molta més crítica per part precisament doncs, de la militància de les persones doncs, que tenim a la vora perquè és precisament doncs, aquest nord que comentàvem abans que no podíem perdre.
Per altra banda, per exemple, en altres àmbits, no? Una de les qüestions que jo, per exemple, veig que hi veig que era més contradictòria, ha sigut el fet de parlar de manera sobredimensionada sobre el deute que hi havia a l'Ajuntament de Berga. El deute és inherent al capitalisme, el deute forma part de la realitat en la que vivim i, per tant, no pot ser un objectiu de cap manera el fet doncs, de pensar en què un dels objectius polítics aconseguir sigui reduir el deute d'un ajuntament. Entenem que aquesta no és la tasca que hem de fer, en tot cas la nostra tasca és posar la contra de tot allò que genera la pròpia institució, a partir d'aquí crear aquest debat, aquesta consciència, per exemple, doncs, en molts altres àmbits, no només en l'àmbit del deute, sinó per exemple doncs, cada vegada que hi ha una contractació pública a través de la llei de contractes del sector públic, posar sobre la taula què és aquesta llei, què ens està exigint, no? I com ens desposseeix també com a classe treballadora. I en aquest sentit doncs, és important que tots aquests aspectes es posin sobre la taula, no només des de l'àmbit institucional, sinó que nosaltres es puguem generar també a nivell de carrer i es generi un discurs que fins i tot avui doncs, no es tenia perquè tampoc es coneixia allò que s'estava treballant en l'àmbit institucional. És a dir, alguns ja ho heu vist, plens municipals, no les coses es passa la majoria doncs, dels plens parlant de coses que segurament no les persones del carrer són capaces d'entendre perquè, i fins i tot nosaltres mateixos, quan participem també de les assemblees amb companys i companyes de la CUP, no ens segueixen al fil perquè ja estem inserits en aquesta lògica institucional, tenim un vocabulari completament diferent, doncs que no parlo amb els nostres companys i companyes i a més no estem treballant seguint una línia clara. Ens hem preocupat molt més de la gestió, perquè quan arribes allà és cert, doncs, hi ha moments en els quals, doncs, com plantejaves tu, no? Et trobes amb una contradicció de la ninges, però directa. Un cas concret que ja ens ha passat tres vegades a Berga és 24 hores abans de poder pagar les nòmines de l'Hospital Comarcal, per exemple, doncs, no tenim un euro, i haver de demanar 960.000 euros a 24 hores d'antelació per poder pagar les nòmines de 370 persones que estan treballant, i haver de córrer darrere dels bancs i les caixes per demanar aquests 970.000 euros que ens ha passat doncs, en tres ocasions ja de no tenir doncs, no, de no disposar d'aquest doncs, equip, per exemple, i que, doncs, que cada vegada que tot això ho estàs a punt de generar, evidentment que tu mateix tens aquestes contradiccions que segurament doncs, de, no, si no les explica evidentment doncs, no poden generar aquesta contra de cap de les maneres, absolutament. Evidentment hi ha coses molt positives també doncs, de poder treballar, doncs, que és el fet aquest de poder trobar certs aspectes i diguem-ne doncs, de dintre de la política en l'àmbit, per exemple, doncs, de fiscalitat, que hi ha coses doncs, que la gent pot trobar i que no s'han pogut modificar i que a més, en el cas de veure que doncs, s'han pogut modificar a través d'algun tipus d'artefactes i artilugis que, per exemple, doncs, Convergència i Unió ha propiciat en un plenari, però que no han estat possibles, o sobretot doncs, allà on ens encarem moltíssim a treballar darrerament és en totes aquelles coses que sabem de segur que no es podran revertir de cap manera quan la CUP hagi fet el seu pas per l'Ajuntament i sigui o no sigui. És a dir, en qüestions que sempre s'han treballat d'esquenes al poble i que el poble s'ha presentat davant del poble són una evidència tan clara doncs, que no poden generar una contra o que mai més, per exemple, doncs, es pugui generar aquesta contra i per tant doncs, ja has posat aquesta trama i aquest mur de contenció en contra doncs, de tot allò que s'estava generant. Bé, no ho sé. Quan es fes un debat, si voleu, que tinc molts milions de coses per explicar-ho. No, una mica així perquè contesti per veure també doncs, que hi ha aquestes limitacions i que realment la tasca més important penso que es pot fer doncs, precisament des de l'Ajuntament és aquestes contradiccions que hi ha, posar sobre la taula tota aquesta tasca, crear consciència i més enllà de tot això, doncs, a partir d'aquí, accionar mecanismes fora de la pròpia institució doncs, que vagin en camí doncs, precisament de transformar i de crear aquesta institucionalització alternativa, que és allò que entenem doncs, que hauríem de crear. Per altra banda, i referent jo una mica doncs, amb el tema de la participació popular, que és un dels eixos que diu, participació popular és eix bàsic, perquè a més a nivell d'esquerra independentista, sobretot en l'àmbit institucional, en la CUP, es parla sobradament de la participació popular, quan aquesta, a més a dia d'avui, se l'han apropiat la dreta, és a dir, tot aquest concepte de participació, etcètera, etcètera, que portem molt de temps estudiant perquè teníem nosaltres a veure molt clar que la participació havia de ser un concepte transversal a treballar des de tots els eixos i de més, però un cop hem sigut allà també ens hem adonat doncs, que tot allò que plantejàvem a nivell teòric no es podia produir a nivell pràctic perquè hi ha unes necessitats i unes consciències socials que no permeten doncs, que tot això es pugui posar sobre la taula
a dia d'avui. Per tant, per exemple, més que crear assemblees de barri o més que fer accionar, per exemple, doncs que totes aquestes polítiques de participació, al cap i a la fi, si s'accionen des del propi ajuntament, estan, diguem-ne, monopolitzades per la pròpia institució i, per tant, segueixen la governabilitat del qui en aquell moment doncs, hi hagi a la pròpia institució, el que entenem que com a mínim es pot fer des de la institució, perquè també és cert que la pròpia institució no és qui ha de generar espais, en absolut mai, no és qui ha de generar espais, diguem-ne, de participació a la contra de la pròpia institució, sinó que el que podem fer és sí, donar aquestes eines perquè això es pugui desenvolupar d'aquesta manera, és a dir, crear, per exemple, doncs, també hem fet les jornades de treball voluntari per barris, aquest any s'ha desenvolupat, hem començat per un barri ja, perquè l'any començarem a desenvolupar els altres 7, i és bàsicament donar-los unes eines a aquelles persones que no són només de les associacions de veïns, perquè aquesta era l'altra problemàtica que teníem en l'àmbit de Berguedà, no? Les associacions de veïns estan absolutament monopolitzades, i encara més a dia d'avui, és a dir, Convergència i Unió està fent una tàctica de venda, com a mínim, ara mateix, de ficar-se absolutament a totes les associacions de veïns, de treballar no? Des de doncs, això, la penya voletaire, el futbol de pedra, la batú i no sé quantes històries més, i es van ficar absolutament a tot arreu i configuren la seva llista per les properes eleccions municipals a través d'això. Doncs, i també doncs, amb el seu poder, que fins ara la sobirania del Consell Comarcal i a la capital, que avui no tenen a la capital, i ara el que estem veient una mica és que hi ha un blocatge de totes aquelles coses que fins ara eren compartides, doncs que ara el Consell Comarcal fa així i les treu diguem-ne de l'Ajuntament de Berga o pretén d'alguna manera desposseir l'Ajuntament de Berga, per exemple, els serveis socials bàsics, en algun sentit, perquè com que no tenim, som 7.000 habitants, no tenim 20.000, per tant no podem tenir aquesta competència bàsica, perquè tampoc, a més a més, n'hi ha ningú, per tant, aquí de tirar-se, doncs a partir d'aquí, doncs, el Consell Comarcal iva en tot el que són àmbits, per exemple, de drets socials. I en aquest sentit, doncs bé, és bàsicament això, poder donar aquestes eines també des de la institució, però que bàsicament, que, si no es treballa en base a cercar aquestes contradiccions, a posar-les sobre la taula i a això, i a accionar aquesta consciència, evidentment, doncs, és molt complexa o és molt complicat doncs, de poder tirar endavant cap procés dintre de les pròpies institucions si no hi ha tota aquesta contra per la pròpia. I crec que ja està.